Des de l'any 1996, el Correllengua treballa per la difusió de l'ús de la llengua i la promoció de la cultura popular dels Països Catalans des d'una aposta lúdica, festiva, participativa i transversal. La CAL exerceix la coordinació del Correllengua al Principat i a la Catalunya Nord amb entitats de cada territori. Al País Valencià, aquesta tasca l'exerceix Acció Cultural del País Valencià. El Correllengua es vertebra amb l'encesa de la flama, l'element simbòlic i cohesionador de tota aquesta iniciativa i la lectura del manifest unitari. A banda, es realitzen tota mena d'activitats amb l'objectiu de mostrar la vitalitat de la nostra llengua i de la nostra cultura. Al llarg d'aquests 25 anys s'ha aconseguit consolidar amb més de 300 actes anuals de promoció i defensa de la llengua i la cultura catalanes en més de 100 pobles, barris i ciutats dels Països Catalans. A més, el Correllengua sempre vol reconèixer i retre homenatge a la vida i l'obra d'escriptors i escriptores, artistes i activistes que s'han significat per la seva vàlua i també pel seu compromís envers la llengua i la cultura catalanes. En aquesta 25a edició, el Correllengua ret homenatge a l'escriptora, periodista i activista política Isabel Clara Simó, que fa un any que ens va deixar. Les seves obres fomenten una actitud crítica a partir de la defensa de les classes més desfavorides on la solitud o la malaltia i la mort hi tenen un paper molt important. La immigració, el feminisme i l'amor a la pàtria van ser altres temes de referència d'Isabel Clara Simó. La seva producció literària abasteix més de 70 títols distribuïts arreu del món gràcies a les nombroses traduccions a altres idiomes. Es destaquen Júlia, Dones, Raquel o La Salvatge. Novel·la i narrativa breu, juvenil i infantil, però també poesia, teatre i assaig, eren els gèneres literaris d'Isabel Clara Simó. Fou una escriptora amb un gran reconeixement i més de 40 premis literaris, entre els quals destaquen la Creu de Sant Jordi i el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer